que tu, Toni, suggeries que introduïssin una nostra estatut d'autonomia en la llengua valenciana. Té una nova notícia. No tindrem mai més un altre estatut d'autonomia que el que ens va fer el Tribunal Constitucional. Primer que ho recollirem tal com va dir el Moisès de la Constitució. No, abans has fet una... Has parlat d'escriptors valencians, has parlat de... Hi ha factors darrerament que jo penso que estan ajudant molt aquesta comunió que esteu exigint i que tenim tota oberta i que nosaltres, en la mesura que preguntem des del Principat, hem de mirar més cap a baix, però nosaltres també ho patim, perquè nosaltres també ens miren cap a dalt. Vull dir, des de Barcelona miren cap a dalt, no miren cap a baix. A Tarragona també tenim un poc, no? Vull dir, hem de fer tots un esforç perquè realment aquesta comunió es torni a fer, o es pugui fer, normalitzada. I jo penso que els escriptors valencians, que jo penso que ha quedat entre esforç i presència de Catalunya, el Principat, està ajudant molt amb tot això. O, per exemple, la Núria Cadenes, ara, està tot donant a fer una mica cosa, i està a València, us ha vingut a viure a València. Jo penso que en la mesura que siguem capaços de normalitzar, no només llegir, no només escoltar, sinó també viure, i que es produeixi una mobilitat poblacional, això no ho normalitzarem. I això el que ho ha de normalitzar, o ho ha de produir, és els mitjans de transport. Més que, o tant com, els mitjans de comunicació. Això, per exemple, en l'àmbit musical ha passat, vull dir, si ve un grup valencià, jo no estic massa en l'àmbit musical, però un grup valencià i la gent ja no va al concert i ja no pregunta si sou els valencians o no. Si a mi m'agrada sou i sou de la Safor, de la Tomarca de Safor, doncs jo vaig al concert encara que ens facin en Tarragona o en Barcelona. En l'àmbit musical sí que ha aconseguit trencar aquestes fronteres mentals que tenim, però fixeu-vos aquí, fins i tot dins del País Valencià no tenim una llei de comarcalització, fins i tot patim la desconexió entre comarques valencianes, imagina la nació plena. És a dir, internet et facilita, jo puc escoltar RAC1 o Catalunya Ràdio gràcies a internet, o jo consulto tots els dies els diaris en català, els diaris d'Andorra i diaris de les Illes i m'auto... faig la meva... o sigui, la meva roda mediàtica d'exactament què passa en tots els territoris de llengua catalana, perquè m'interessa a mi. Però si foren més potents en tots els territoris, doncs podria utilitzar diversos... No hauria d'existir un projecte com el del País Valencià, hauria d'existir si no hi hagués en català el País Valencià uns pagats pels empresaris, sí que hi ha un diari que paguen els empresaris valencians, que és un Valencià Plata, però que està tot en castellà. I a més, no només en castellà, és que la premsa valenciana està dividida per províncies. Si tu consultes el Levante, si tu consultes el diari Levante, t'enteraràs el que passa a la província de València, però mai t'enteraràs el que pot passar a Oriola, a Elx, a Santa Pola, i molt menys a Moreira o a Vinaròs. Vull dir, no només que és en castellà, depèn de Madrid, i damunt és la visió provincial. Tenim un problema als valencians. Llavors, vull dir, no vull ser negatiu, jo no soc una persona negativa, en el sentit que vos vull transmetre una visió negativa del País Valencià, també siguem centenars i centenars de valencians que cada dia, mestres, pares, alumnes, professionals, metges, si hi ha molts que treballem en llengua pròpia i que tenim aquesta consciència de país. Però una cosa és que siguem individualment molts i altra cosa és que creiem estructures que treballen amb la visió de nació plena. O sigui, donar respostes al tema d'avui, nació plena, si creem estructures de cooperació, estem en el món de la cooperació, els xicotets, els independentistes catalans hem de cooperar entre nosaltres. Tots pensem i divertiu com dir com en el que podeu discrepar. Però si no, si el dia 1 érem tots, jo estava en Barcelona el dia 1, érem tots, allà no mirava si pensava així, allà tot el món que anava a votar volia votar i defensar les urnes. Hòstia, però així no és cosa. I aquest sentit és el que donaria resposta a la nació plena. I si cal conscients, que el País Valencià ha canviat. Ja no tot el que es fa per la llengua ho fa acció cultural del País Valencià ni escola valenciana. O sigui, hi ha altres entitats, hi ha una
tal, que n'hi hauria que posar-li un gràfic de connexió, doncs, que es diu el Tenbir d'Elx, al sud del sud, allà el escut, que estan al costat de Múrcia, amb una pressió social i política brutal. Però aquestes tenen molt més mèrit que jo que vinc de la Riera Alta, que és un 80% catalanoparlant, i és fàcil ser catalanoparlant en molt poble, les compres, l'atenció a les consulteries, tot es fa en català. Els butlletins de l'Ajuntament, la documentació municipal, allò existeix al País Valencià. Això existeix, però per a connectar-ho hem de conèixer-nos. I hem de trencar fronteres, sobretot més mentals. Perquè l'estat espanyol ja no va parlar de fronteres administratives, i això, ell sí que fa la feina. Nosaltres hem d'aplicar la intel·ligència col·lectiva per construir la nació plena, i no cal anar allà, jo no puc anar a un bar amb un poble a dir països catalans, és que us ho he de dir així. Perquè l'únic que faria és perdre la clientela, desconnectar-me de la realitat i no connectar amb la gent. Prou fent que encara defensem País Valencià i la gent no se'n va del despatx, d'acord? Vull dir, que encara pugui connectar i treballar i operar amb el terme País Valencià. Però així tot, en una universitat on jo em va preguntar, i per què no li has posat el nom del diari o del projecte que m'ha dit la veu de la Comunitat Valenciana? Dic, perquè no puc. Perquè la comunitat, el concepte de Comunitat Valenciana és el concepte que s'usa per trencar la nació plena. I això no vol dir que no pugueu dir Comunitat Valenciana. Hi ha un editor de català, en Albert Ramí, que em pregunta, has parlat ja del País Valencià? Quan anem al País Valencià, com anomenar-hi com vulguis? Jo defenso la teva llibertat d'expressió. El nom oficial, oficialista, imposat, institucional, és Comunitat Valenciana. Que, per cert, el seu creador va dir que era una imbecilitat. Doncs bé, mira, els valencians han acceptat, dic socialment, una imbecilitat de nom. La Comunitat Autònoma, Comunitat Valenciana. Bé, això és la realitat. Jo tinc la meva filla que va a l'institut i diu Comunitat Valenciana, perquè els mestres, quan parlen de llibres i tot, i li dic a la meva filla, jo li dic País Valenciana, escolta, o sigui, una vegada, quan siguis una persona adulta, tens consciència de país, entendràs per què dic País Valencià. Tampoc t'ho puc imposar, no? Perquè jo defense una educació amb llibertat, no una educació teledirigida, no? Aleshores, què li sabeu d'aquesta realitat? Podem dir Comunitat Valenciana, però si parlem de la nació plena, si parlem de crear lligams amb nosaltres, que a vegades li dic a tot, més mal que ens queda la paraula País Valencià, no? La expressió, perquè així no comprendrem que afronteix la comunitat autònoma de tercera categoria, perquè es va impedir que el País Valencià fos una comunitat autònoma del mateix nivell que Catalunya i Euskadi i Andalusia i Galícia. Això es va impedir políticament. Doncs bé, això és el nom de Comunitat Valenciana que vol dir com a regió valenciana, una regió més d'Espanya. I el terme País Valencià, quan ho usem, serà perquè tenim aquesta idea utòpica que serà aquesta part del nostre territori que sí que podrà ser germà de Catalunya, germà de les Illes, germà de Catalunya Nord, Andorra, etc. Vull dir, el terme País Valencià, quan usem en aquesta consciència. Però acaba, no és una qüestió de noms, és una qüestió de viure, de fer turisme i dir, me'n vaig a passar un cap de setmana a conèixer una serra de Catalunya o una platja catalana que vingueu al País Valencià. Fer negocis. Jo tinc proveïdors de Catalunya i comprem i venem i ara sóc advocat i me'n comanen tèmens, els de Catalunya. Bé, això és fer país. Igual que està tot el dia dient visquen els països catalans. Molt bé, doncs que visquen, però no m'ho solucionen la problema. Fa un breu mes sobre la set i d'una entrevista amb la presidenta del Consell que la mitjana de comunicació públic del País Valencià, la EN de apunt administratiu, i va dir, per què teniu prohibit que es diga en apunt País Valencià? No ho tenim prohibit, no ho tenim prohibit. És una autocensura dels professionals i les professionals. Mireu el nivell social que hi és. Aleshores cal pensar com donar, no com desitjar, sinó com donar-ho la volta socialment. I aleshores, el que dius tu, per exemple, a la Núria, una persona que estimo moltíssim i que aprecia literàriament molt també, com en el seu dia Xavi Sabrià, el Pim Pas, però en valencià hem de deixar de ser l'anècdota exòtica per convertir-nos en la normalitat.
normalitat de la nació plena. Ara mateix, per exemple, la producció literària del País Valencià m'atreviria a dir que si no és tan rica com el Principat, se li costa molt, o moltíssim. Però, coneguem, clar, el tema de l'Uni, el premi sobre la novel·la de Guillena Guió, d'un assassinat, que s'ha fet pel·lícula, que ha sigut una de les pel·lícules més vistes en les ràdios i televisions públiques de Catalunya, que no és una decisió. Però no deixa de ser l'anècdota exòtica. Nosaltres no volem ser l'anècdota exòtica, volem normalitat, per a poder decidir què fer de la nostra vida, del present i del futur. I clar, moltes vegades aquesta reflexió la fem sobre el present mirant cap al passat. Però tenim un problema. Estem al més mig d'una crisi econòmica, ecològica i de civilització. Si no tenim eines pròpies per a poder enfrontar-nos a aquestes crisis des de la realitat del País Valencià, des de la realitat de Catalunya i des de la realitat de les Illes, si no tenim aquestes eines, enfrontarem aquestes crisis civilitzatòries, ecològiques, econòmiques, per tant socials, etc., etc., des de l'òptica dels interessos de les elites castellanes que manen a Espanya des de fa centenars d'anys i que han construït un estat per a garantir els interessos polítics, culturals, però sobretot econòmics, de 400 famílies que són les que manen en l'estat. 400 famílies, no més. I aleshores nosaltres necessitem aquestes eines, la capacitat de poder decidir. I poder decidir no com a anècdota, sinó com a categoria. Quina categoria? Tot el valencià, 5 milions de valencians i valencianes. El País Valencià, en un objectiu, evidentment, la República Confederal, en Catalunya i en les Illes. Entre altres coses, per el que he dit al principi, malgrat que no tinguera la unitat lingüística i cultural, malgrat això, simplement per oferir un futur de possibilitat, hem de plantejar-nos i si correguem del que representa els interessos d'aquestes 400 famílies que han fet ser una vaga estatal, política, econòmica, repressiva, judicial, etc. I ahí és el que tenim. I ens necessitem no perquè ens diguem que mereixerets, no, per a fer unes relacions de normalitat, per a construir des de la normalitat i de les relacions. Jo crec que ahí n'hi ha molt de fer, molt, molt, molt. I clar, nosaltres segurament no tindrem tota la raó, segurament una part sí, una part sí. I clar, sobre aquesta part de raó hem de construir. Abans has explicat que vas a València, que tens família en València. Sí, sí, sí. Bueno. Que ens has explicat que vas a València i... Jo, el meu avi era a València, mon pare també era valencià, i també vaig a València. I de Benaguzil, concretament, Benaguzil, l'any 34, era coneguda com Rússia la Petita. Avui en dia, fa 40 anys demana el PP. Tu vas a posar Benaguzil i tothom parla, més o menys te parla en valencià, fora d'un bar, si hi ha algun... Però tothom, que el PP parla, eh? Jo diré, suposo que un pare que venia de Matxer va venir aquí, els altres valencians que hi havia van estar tots soterrats, perquè allò, el que està passant a València no s'entén. Jo he vist pels carrers de Benaguzil, passejant-se a Espanya el 2000, com si passés pels carrers d'aquí des de Tarragona. Jo això, quan vaig a València, flip. Jo sé que hi ha gent com vosaltres que ho defenseu i que... I que hi ha pobles i comarques catalanoparlants, vull dir que... No tot és Espanya 2000 i escafes de l'altra dreta. Ara, que l'altra dreta té moltes connexions amb el poder polític i té una posició contundent perquè impedir la nació plena, la batalla no està a Catalunya, que té l'estat espanyol una altra batalla, però la nació plena, la batalla és impedir que el País Valencià tingui consciència del país. La batalla de l'estat
que la, una és l'enfrontament de l'estat espanyol i de l'esmita a Catalunya amb el vostre procés polític. Ah, no. Això crec que qualsevol analista que li pugui interessar, fins i tot la política espanyola, ja sí, crec que tot gira al voltant del procés de Catalunya, que ja aconseguirem que sigui un independent, no? Aquesta utopia hi ha que continuar treballant per ella. Però la batalla per impedir la nació plena des de el franquisme, que està al País Valencià, no està així. Està aquí. Perquè ells sí que tenen molt clar que si ens queden l'estructura mental i la frontera administrativa de Vinaròs cap a baix, ells ja tenen molt guanyat. No només impedeixen la independència i la constitució d'un estat català, sinó que estan impedint que tinguem estat, que els valencians mandem políticament, i per a que nosaltres madurem hem de fer els nostres deures, nosaltres hem de fer els nostres deures, els valencians. I nosaltres som una minoria des del País Valencià. Però vosaltres hem de tindre consciència que nosaltres hem de fer els deures però hem d'estar interconnectats. És que en el segle XXI no es poden permetre luxe de no estar interconnectats, tot i respectar, jo preferiria que Catalunya va funcionar sobre independència en una part de la nació que era un estat. Jo com a editor en català al País Valencià, malgrat totes les penúries que passarien i tots els atacs, em sentiria amb més força si a 200 quilòmetres de ma casa hi ha un estat de 7 milions d'habitants, que són estats de la Unió Europea, que té clar que en la seva Constitució posa que el valencià i el català són la mateixa llengua, que té fons reservats per ajudar-nos als valencians que treballem per la nació plena, etc. M'encantaria, vull dir, no tindria cap problema, perquè a més el meu DNI espanyol podria travessar la frontera des de la Unió Europea i vinc exactament com he vingut, sí, sense que no em pare ningú policia a mitjà camí. Vull dir, bueno, ja sabem que tenim uns ritmes diferents, però vist d'aquests ritmes diferents hem de fer nació plena dia a dia. I hem d'entrar i llegir nosaltres la veu.cat, que ara estem en una situació molt fotuda i que haguem pogut tancar tot el projecte en el 2019, hem subsistit ara sense ajudes públiques, sense diner públic, i que és un projecte comunicatiu que depèn del poble. Si el poble ens ajuda, continuarem editant en català el País Valencià, fet en el País Valencià. Perquè la revista del Temps és un projecte fet per l'Ajuntament, però la SEM, els diners, no estan en València. Si no s'haurà mort de fam, està en Barcelona. Vull dir, aquesta és la realitat. Per tant, ens heu d'ajudar, doncs, que la mesura de vostres possibilitats, i nosaltres anirem fent el nostre camí. Per tant, bé, pense que... Hi ha un problema científic en la qüestió. Lleva't una mica la màscara. Hi ha un problema científic en aquesta qüestió de la construcció d'una nació. Jo, per el que tinc sentit, jo no soc especialista de res, i el que puc dir és vulgar, però algú me va dir una vegada que un poble no se pot mantenir una llengua en bilingües. Jo ho he viscut perquè els passats meus no sabien parlar en castellà. Jo he viscut una humillació d'una persona major quan jo tenia 5 anys en la canada, i que no tenia bitllet de tren, el revisor el va fer baixar al poble de Montcada i com no sabia parlar en valencià el va insultar. Això a mi se me va quedar gravat i ningú me ho ha pogut llevar de la memòria. Això m'ha fet que jo confie que algun dia això se pugui restaurar com a poble. Per saber, han desaparegut aquelles persones que parlaven només en valencià, en català. Ja no n'hi ha. S'està mantenint una situació, tant en Catalunya com en València, on perduren dos llengües. Però n'hi ha una d'elles que té el poder econòmic, polític i militar. I entonces, l'altra llengua va retrocedir. A pesar de l'optimisme que respire, en Catalunya, algú me ho tindrà que contradir, si és així o no. Jo crec que la situació és de recursos. En València, molt més.
s'agrava perquè el Fallo d'Ensenya una part que parla en castellà, que se va incorporar un estat, parla en castellà, parla en castellà. Però, per l'altra part, jo cada vegada s'hem parlat menys gent valencià, a pesar de que s'ha introduït en l'ensenyança i tal. Per què parlaven els que en valencià els avantpassats? Perquè eren, treballaven en el camp. El 80% de la població treballaven en el camp, eren analfabetos, pràcticament en la matèria de l'escola, però la llengua se transmitia verbalment i tal. S'introduïa l'ensenyança per part de l'Estat i a través de l'ensenyança s'introduïa la llengua i un poder d'un Estat centralista. Això és una visió que jo no puc oblidar. Ensenyança i les televisions. No sé si serveix per a algo, però... I les televisions, penseu, ahir parlàvem d'aquest tema en el dinar i penseu, en el tema de l'audiovisual, es feia la reflexió als companys, editors de Cine de Catalunya, que estem ja en la part final, i es deia, sí, ja acabem, es deia, recordes quan Catalunya només veia televisió en castellà i fèieu TV3? Veritat, els catalans fèieu TV3 i vau revertir allò que entrava en casa en castellà, vam ser capaços de tenir un mitjà de qualitat, de país, etc. Ara, en l'audiovisual, tenim la mateixa batalla. La mateixa. És a dir, ens ha vingut internet, ens ha arrasat internet, els Netflix, no sé què, i ja s'ha passat per damunt, i ara els nostres fills, la gent més jove, que només veu això, i només està connectat al dia amb això, i això és la realitat, anem darrere ja, anem darrere, perquè no hi ha una resposta de creació de continguts de la mateixa qualitat, etcètera, en català, perquè els nostres fills, i la gent que només llig, i només es connecta a través del mòbil, tinga també una TV3 digital, no? una producció però digital en català. I aquesta és la batalla, en Catalunya, perquè la batalla és aquesta i totes les altres que vos he dit, de coses que vosaltres teniu i nosaltres no. Però clar, penseu que l'educació en castellà ahir va equilibrar, perquè els nostres fills sí que estan alfabetitzats, sí que saben llegir la llengua pròpia. Si que la saben llegir, la saben escriure. Això hem avançat, però si quan acaba en l'escola, després és tot castellà, quan ho veus, ahir és el... I jo no som, sí. Tema de temps, fem dos o tres preguntes més, Màxim, i anem acabant. Jo faré una, amb els que tingueu, però són quasi l'una. Tantes que l'altre dia has parlat de Tesó, del Panxo, l'altre dia estava soltant, que són els formats, que es van a l'Oriol Poma, i fixaves com aquells anys que van tan de renovellats i això, no sabien que ell originalment es estaven parlant de la Vega Baixa i que havien de fer el valencià. Llavors, ell no tenia el conflicte que podem tenir a l'1 de Castelló o a l'1 de Tarragona amb el castellà, té una relació diferent perquè els seus familiars parlen castellà. Llavors, veies aquells de la Sotana no entenien que ell no tenia cap conflicte amb el castellà, que ell havia acollit el valencià, però no tenia cap problema perquè no hi havia viscut aquest conflicte, perquè havia crescut en una zona que estàvem parlant, que és valencià i la Vega Baixa. Que el camp es recorre a la coneixement mútu de sentiments. Jo vull centrar en una cosa, és maduresa política. Maduresa política i que els països necessiten mínim dues opcions, una opció de centre esquerra, socialdemòcrata, representada per compromís, aquesta dissolució del bloc, anem a dir, i una opció liberal, conservadora o combinada. Deixant de banda regionalismes, balbanismes, d'Unió Valenciana, això fora. Sé que hi ha hagut la iniciativa de demòcrates valencians que s'ha de preservar. Com ho veieu? La pregunta és com ho veieu? Ho creieu necessari perquè, o sigui, en aquest procés de maduresa, si no hi ha aquesta opció, i potencial n'hi ha, perquè el que li parlava d'un 17 i un 19 de ciutadans i de PTs, efectivament, o sigui, ideològicament, està més que clar que hi ha un votant, ens agradi o no, hi ha un votant que té aquesta ideologia més liberal, més... Si no se li dona una sortida, una opció, doncs, o vota disgut, i per la seva banda, el compromís hauria de rescatar-ho, o sigui, de limitar el PSPB, de limitar
a Ponent, i si el pal de Pallera, el Social Democràcia Valencià, el mateix tema que Esquerra i Junts al Principat. Com veieu el procés d'aquesta fecció en aquest espai? Una de les coses que he intentat dir en la meva intervenció primera era que al País Valencià s'havia produït una escissió entre les classes de mitjans i el poble i en els 400, i que es va confirmar en els 500, aquí de la Germania, i es va ratificar a partir de la guerra de la secció complicada. Les elites econòmiques, la oligarquia, la posició i això, van renunciar a la inicialitat ja fa molt de temps. Quan el País Valencià diia, durant dècades, que el País Valencià serà d'esquerres o no serà, no era per un apriorisme d'estar al servei dels interessos de la majoria del poble, que també, sinó perquè les elites dirigents, la burgesia, coincideix el seu projecte vital, econòmic, de les seves empreses, amb el projecte de l'Estat, absolutament implicat en aquestes 400 famílies i el que pensa l'Estat. Aleshores, un projecte, com diuen altres valencians, perfecte, però no està reeixint més enllà d'un cert voluntarisme, perquè topeta en una realitat, diguem, ontològica, una realitat material. I és que, per exemple, els senyors de Mercadona, la família Roig, de l'Horta Nord, de l'Osopió, van ser parlants, són estructuralment, ideològicament, espanyols, espanyolistes, monàrquics, formen part d'això. Aleshores, com símbol d'una gran empresa. Però és que la major part del teixit econòmic, diguem, normal, parteix d'aquesta realitat. Per això jo deia també que cal potenciar que també existeix altres realitats econòmiques que estan més apegades a l'economia col·laborativa, per exemple, en front del mercat de consum, per exemple, en front de la banca que coneguem, Caixa Popular, o Caixa Altinier, o el que queda de caixes d'estalvis en algunes cooperatives agràries dissenyades pel territori, etc., que al costat del moviment cooperatiu que emergeix de producció, distribució i consum a Catalunya, en infinitat de projectes, allí també tenim una federació FEBECTA de cooperatives, n'hi ha una càtedra d'economia del bé comú en la Facultat d'Economia de València, és a dir, n'hi ha tot un teixit que ara per ara està una mica desarticulat, per tant no té massa crítica per a poder créixer i per tant no té condicions per a crear una representació política d'aquesta massa crítica, que podria ser demòcrata valencià o una altra, és a dir, però no n'hi ha. És a dir, cal, en moltes coses, cal donar un pas cap enrere per a després poder donar el pas cap avall. Ara, demòcrates és una entitat, nosaltres tenim molt bona relació, participen de moltes iniciatives a les quals compartim, ells defensen la voluntat lingüística i després tenen una visió liberal, i en algunes coses neoliberal, fins i tot des d'un punt de vista ideològic i econòmic, però no deixen de ser una minoria, molt minoria, perquè no s'ha donat el pas previ de sumar tot el que hi ha dispers en el país, que és molt, sumar-lo en un projecte que garanteix mínimament la massa crítica per reproduir-se. I aleshores, només n'hi ha massa crítica en aquests moments en els projectes que emulen o reprodueixen l'escala de valor del capital estatal i del estatalisme. Des del seu punt de vista, molt bé, però... I el problema de compromís, el problema és que un partit molt xicotet, que n'hi ha el seu cinquès iniciativa, el partit Mónica Horta, va néixer ja amb l'objectiu de participar de l'espai que anava abandonant el PSOE, la seva caiguda de la socialdemòcrata a nivell mundial. Però han tingut, diguem, el cert de muntar una cooperativa política, han xuclat el bloc i han convertit tot aquest espai
que la gent vota com a espai sobiranista, però l'han convertit en un espai absolutament subsidiari d'una dinàmica profundament espanyola, tot i que la revesteixen d'un cert federalisme. Ma, és una situació complexa, però en algunes coses al País Valencià hem de donar un o dos passos enrere per a poder fer una sacrificació que es possibilitarà a posteriori poder donar passos enrere. Per a la pregunta, al País Valencià no ha existit una convergència d'opinió. No ha tingut una força política nacionalista en consciència de país i que defensarà la unitat lingüística de la normalització de la llengua des de postulats, des de dreta. Qualsevol país en Occident que tinga aquesta manresa política o aquests polítics que vegem, com ja has dit, sempre hi ha dos grans ideologies que al voltant de les quals articulen les polítiques d'un país. Us he dit al principi que som més Galícia que en Catalunya, és a dir, som més semblants políticament i sociològicament a una Galícia que té el bloc nacionalista galego, que és un partit nacionalista, que només és de centre-esquerres, i no té un partit tampoc de dretes, que tot aquest espai té el PP, no? A Galícia i al País Valencià. Això és molt dramàtic. Perquè al final no deixem de teixir d'una dinàmica de partits espanyols i espanyolistes. Per molt que parlen del federalisme, jo us pregunto, han eixit federalistes valencians des que n'hi ha independentistes en Catalunya? El dia abans que vosaltres es proclamareu independentistes i que Convergència es convertirà en independent, en un partit de... no hi havia federalistes valencians. Aquesta paraula no s'utilitzava. Ara l'utilitzen per fer com un contrapès. Catalunya vol independència, amb la federació en Espanya, que no deixa de ser, doncs bé, dir alguna cosa, però no queda malament, que no deixa de ser estar sotmesos al poder ja espanyolista i tenen cada vegada més matriquista, diria jo, perquè l'imaginari de la força espanyolista ja és matriquista, ja s'imposa aquest districte federal que és Madrid, com la visió que Espanya és Madrid i Madrid és Espanya. Ells sí que estan creant un marc mental al voltant d'aquesta idea. Han fet Espanya un model d'èxit, no que deia que les protegies s'han enviallat aquestes coses de famílies i ells volen ser una de les famílies. I per tant, s'ha de ser espanyol, però s'ha de ser perquè ho fa. I per tant, torno al començament, és molt bonic. Al final, el que he dit aquí era el tema de comunicació. La comunicació. Quan em referia a comunicació, no em referia a comunicació. Sí, física. Els pensaments. És a dir, la gran situació que va produir Espanya en el corredor mediterrani no és una qüestió menor. No és una qüestió només de mercaderies, de centrar... No, no. És un problema d'impedir una comunicació fluida entre Catalunya i el País Valencià. I aquesta és la finalitat d'evitar el problema mediterrani. I una altra qüestió que també fa por a Madrid, i aquesta és per a Sánchez Ramírez. El corredor mediterrani donaria molta més força a València com a capital financer europea. I és una altra bomba que li sortiria a Madrid amb el món. I aquests són els dos grans problemes que hi ha. Penseu que... El corredor mediterrani i el que permet aquesta comunicació física. Penseu que este home que es parla d'Iscari, que és el que parla del País Valencià, és un corresponsable directe, que ja ha de ser greu que un polític de dretes neoliberal i tal siga corresponsable de la desaparició, atenció, del sector bancari valencià. Vull dir, del PP, de dretes, capitalista, el símbol de l'economia, la banca, escolta, se l'ha encarregat tota. Ja no és una qüestió de llengua, eh? O sigui, vostès de dretes es carreguen la banca. I com ells ens hem carregat la banca? Se van carregar perquè ells dirigien, els Banc de València, dirigien el camp i posaven allà els polítics i s'autofinançaven a prestatjar i després no han tornat. Ja no podem tancar la banca. I paradoxes de la vida. La camp és el Sabadell, i el Banco de València, que la gran burguesia valenciana anticatalana, és CaixaBank. És que són paradoxes de la vida. Per això un acudit de Xavi Castillo, no? Vull dir, los valencianos, estos españoles,
Ah, o sigui, t'ha volgut, és, escolteu, és que ja, ja que sé que teu ser de dretes capitalistes, i destruir tu, la teva pròpia ferramenta fonamental d'una societat capitalista, la banca. És que ha sigut capaços, imagineu-vos, si la banca ha sigut capaços de fer això, imagineu-vos en els altres àmbits. Ara, això sí, vos transmeten una altra realitat. Castelló de la Ribera està a 10 km de la ciutat de Xàtiva, de la ciutat de Raimon. Nosaltres anem allà perquè històricament hem estat, no sé si coneixeu Xàtiva, si no, us recomano una bona excursió de cap de setmana a la ciutat de Xàtiva. Aquesta ciutat era el famós rus, que va ser president del PP provincial, de la província de València, alcalde, i 2 milions de pesos. Aquest home era un valencià, no? Que tu veus en un restaurant de Xàtiva amb la dona, parlant en valencià, tractant els alcaldes de la comarca molt bé, anant a un soterrar d'un alcalde d'un poblet i parlant allà en tot el món en valencià, i visquem la seva valencianitat des d'una mentalitat espanyolista. I dius, i això com ho analitzem, senyor Rus? Perquè este sí que no sap parlar castellà, si és que quan parla castellà parla molt mal. Doncs mira, això és un model de gent d'èxit econòmic. És que aquesta tipologia de valencià s'ha de conèixer per comprendre perquè durant 20 anys ells estan en el poder polític. Bueno, moltíssimes gràcies per la presència. Este vídeo que és el de la traducció del català i el valencià, que és fantàstic. Bueno, és un bon final. La Generalitat que pisi això i l'Ajuntament de València... València! Per l'intent de perjudicar la nostra llengua valenciana. Que me cua! Subordinant-la al català. Per això hem engegat la campanya El valencià i el català no són el mateix, xicotons. En defensa de la llengua que parlem tots els valencians.